Jetlag és un grup musical d'uns joves arbocians amants de la música. Format per 4 nois i 3 noies, la seva línia musical passa per les versions, però no deixant enrere els seus temes propis. Els seus components venen de diferents estils i formacions, i un bon dia van decidir crear Jetlag. Avui ens desplacem a Arbúcies per visitar-los en el seu ambient i tinguer una conversa amb ells. Bueno, avui he vingut a Arbúcies i bàsicament he vingut a veure-us perquè, clar, sou un grup arbucienc, però sé que aneu vinguent de diferents formacions, fins al punt de que us veu retrobar un bon dia i veu crear Jetlag. De quins punts veniu? Qui començarà? Vam començar, crec que va ser el 2016, no? Sí, crec que va ser el 2016 que doncs vaig... Jo ja venia de diverses formacions, de diversos grups, i tenia ganes de crear un grup nou, no? I bueno, vaig anar contactant amb diversa gent, primer amb en Joel i tal, i així es va sortir una mica el grup de Jetlag. I els estils eren els mateixos que esteu fent ara o venies d'algun altre estil? Bueno, a mi sempre particularment m'ha agradat sempre el rock, no? Però també he estat molt amb el funky m'agrada molt, l'acid jazz també m'agrada molt. Jo crec que tots els que som aquí venim d'estils diferents, no? Però el que és el Jetlag intentem anar més cap al funk rock, que és una mica, crec que tots hem coincidit una mica d'anar cap a... Més el que vosaltres us va més, diguéssim, de l'ànima. Exacte, el que a tots ens agrada una mica, no? Tot i que tots venim d'estils diferents, no? Sí. Però crec que el funk és una mica... És una mica el vostre. Sí. I tu, Joel, havies estat també en un altre grup. Sí, amb uns quants, sí. Amb uns quants, perquè jo o sigui, et porto el fil, Sí. Jo t'he anat seguint i sé que havies estat en diferents grups. I també et va convèncer ell per fer aquest invent? Sí, ells ja, bueno, assajaven ell i el bateria que teníem abans, en Badó, i una noia que cantava, la Grisa, i un dia em van dir: ostres, necessitem una guitarra i mira, doncs, vinc a provar-ho i aquí estem. I sí, com que a mi el funk també m'agrada, vull dir que... O sigui, ja no et va anar malament de fer aquesta incursió amb aquest tema? No. I tu, Ramon, ets el rei del piano, perquè quan jo ja vinc a gravar el vostre, veig que esteu, que tu, amb el piano. Com t'ha sortit el piano? Jo, de petit. Jo, en principi, la música no ni anava ni venia, i el meu germà va començar a estudiar el piano, i el meu pare li va comprar un piano. I els ratos que tenia m'escapava, anava allà, tocava el piano i vaig començar així. I et vas animant? Em vaig animar, sí. I ara fas piano o tens algun altre instrument, també? O només estàs també piano? Una mica la guitarra, però molt poc. Molt poquet? Sí, quasi bàsicament el piano. I canta una mica. Que això m'ha agradat, això, aquests tiros baixos en línia de flotació, m'agraden, Sí. Però te deixen cantar o tu te dius, va, surto i canto? Soc jo el que no em deixa. Sí, tu et frenes i dius, no cantem. Molt més bé. Sí, no espatllem el disc, oi? Exacte. I vosaltres dues, canto i canto. Canto i canto. Vosaltres canteu sobre la veu i també veniu d'altres formacions o us veu entrar directament amb aquesta ja? Bueno, jo en el meu cas ja feia temps també que he estat amb... Bueno, jo vinc de Barcelona, jo ja fa com 8-10 anys, crec, que visc a Arbúcies i havia cantat en grups de blues, sobretot, i també del món clàssic, no? Cantava en corals. I quan vaig venir a Arbúcies vaig començar a cantar les Lutiana, que són un cor de noies d'aquí, i el director una vegada ens va dir: escolta, diu que hi ha un grup aquí que es diu Jetlag que està buscant cantant, perquè l'altra noia doncs va marxar i jo vaig dir, oi, però ja tenia una mica del mono de cantar una altra vegada amb un grup i bueno, vaig presentar i mira, des d'aquí no m'he quitat ni con... Aigua calenta. I estic molt contenta. Sí.
I tu que veu com va anar això? Doncs mira, jo des de ben petita, per mi el cant i cantar ha estat una forma d'expressar-me. Sí. I doncs és com he anat portant aquesta expressió cada vegada, doncs, més cap enfora. Al principi era sempre cap a mi. Com que canta la dutxa, que ho dius, bueno, sortirem. O a casa meva era una forma de connectar amb mi mateixa i poder fer lletres i expressar els meus sentiments a través del cant i les lletres que composava. Llavors després m'he fet gran i després sobretot de tenir les meves filles vaig reconnectar de nou amb el tema del cant com una eina que havia apartat. Sí, que la vaig retrobar i sobretot vaig començar a tocar la guitarra, que llavors no la tocava, i a fer música i fer cançons de cantautor, de cantautora. Jo em defineixo com cantora, no? A mi sempre he cantat a capella. Jo soc una gran cantant a capella i en els últims darrers anys el que he volgut és participar en bandes per poder estar en agrupacions i més abrigat, oi? Exacte, amb altres músics. I just abans de trobar-me en Jet-Lag havia començat un projecte que es deia En la Menor, que era de música tradicional. M'agrada molt la música tradicional de diferents parts del món i bueno, doncs teníem una banda amb teclat i guitarra, percussió i cant, que és un instrument turc, i fèiem versions tradicionals de diferents parts del món. I bueno, jo també va acabar aquesta formació i tenia moltes ganes de continuar cantant i explorant i créixer amb la veu, i un dia em vaig trobar la Marta. Escolta, si saps algú que no sé què, que necessiti, que vull cantar, i em va dir, hòstia, justament estem buscant una cantant que marxa i ja va estar. I realment ha estat un salt per mi també a nivell personal. I et va costar molt adaptar-t'hi amb ells o de seguida vas agafar el camp? No, la veritat és que no em vaig sentir a gust molt ràpidament, i a més els agraeixo molt perquè realment jo no vinc d'un món tan professional i llavors per mi quan vaig arribar recordo venir amb molta por d'obrir-me. Jo crec que també progressivament estic fent una obertura i estic molt contenta d'anar millorant cada vegada més i amb la confiança que em donen. Estic molt agraïda. Molt bé. I el rei de la bateria? El rei de la bateria és el rei de la bateria aquí. Però res, jo fa 3 anys que estic aquí i els coneixia amb ella, bàsicament, eren veïns. I la bateria va marxar, llavors em van dir si sabia alguna bateria. I llavors jo, com que mai havia fet una història així, de rock o de pop o així, vaig dir, ho provo. I cap aquí. I cap aquí. I bé, jo vinc més cap del jazz i més al free jazz, al free radical. Jo vinc més d'aquí. I també havia fet coses amb... Però amb el funky no et molesta pas, això? No, el funky m'agrada molt. Però no havia fet funky. O no havia fet rock, o no havia fet... Havia fet més jazz i més free jazz. I després també vaig estar un temps fent música popular, com les Caselles i aquí estic. Un noi potent. Un noi potent, sí, no, ja ho vaig veure l'altre dia, aneu potents, I doble fort, I feu versions, però temes propis en feu gaires? Aquesta és la idea, no? Ja t'han embarcat. Jo composo, jo a casa faig les meves cançons i això, però i ho he proposat a vegades també de fer alguna cançó meva, mira, o m'han proposat ells també de poder dir, per mi fantàstic, per mi. Crec que és un procés que s'ha fet poc a poc, no? Sí, introduint. Ara que el grup està més consolidat, i llavors ho va començar a posar temes propis i... De barrejant, oi? Sí, i agafar un... Sí, jo crec que és... Sí, la idea hauria de ser aquesta. Hi ha molts grups que fan versions, evidentment, i que de cada 3 cançons de versió col·loquen una de les seves, i després van així, i jo he vist evolucions que ja no són 3, sinó que en són 2 i han acabat sent una. I llavors tenen bastantes de les seves, per tant, vull dir, és una manera de començar. Sí, i aconseguir un timbre, no? Un timbre propi, o una manera d'agafar un tema conegut, entre cometes, o popular, i passar alguna cosa pel sedàs del grup. Jo crec que va per aquí. Això va per aquí, perquè l'altre dia en una altra entrevista que vaig fer també, comentaven que les versions són... La cançó està feta, bona i feta, i és aquella, oi? Però quan fas la versió, si la calques molt, perd molta història. Aleshores, incorporar-hi una variació, una miqueta el punt de gràcia i el punt de sal de cadascun, la fa créixer. Per tant, les versions, a vegades que estan una mica així deixades com de segon nivell, els ús de versions no és per tant, perquè adaptant-les una mica, posant-los la seva part de motivació i del suquet,
Es treuen versions precioses. Sí, últimament estan sortint bastant grups també d'internet, per exemple, més rotllo americans i això, però que, per exemple, els Scary Pockets o Main Squeeze són grups que fan versions i les passen pels sedars una mica del funk, soul i aquest estil, i hòstia, i sonen superbé. Fantàstic. Sí. I és una mica anar cap aquí i també anar introduint les nostres pròpies cançons. De fet, al principi fèiem alguna introducció instrumental així per als concerts o entremig del concert també alguna cançó instrumental i les fèiem nosaltres. Eren temes nostres instrumentals que ens servien també una mica per allargar el concert també. És important. Però també per deixar descansar les veus, per totes aquestes coses, no? Al final també... I per el que parlem, no? Per aportar algú propi, no? Que realment quan tu fas una cosa que cantes algú que tu has preparat, que has fet, que has creat, per mi és una mica diferent. Sí, no és aquella satisfacció de dir que estàs meva. Sí, és més. Ho saben, doncs meva. Sí. I que aquella nit de resposta. L'hem d'exprimir una mica més en Joel, bueno, i la Maida també té... Sí, se'ls ha de treure el suc aquesta gent. Sí, a veure, què fem? Se'ls adormen i es fa tant, això. No pot passar. L'espantet. Sí, l'espantet. Dóna'm una estrofa, llavors ja no pareu. I és obligat. A nivell bolos, amb el que ha passat aquí, que en vez de que l'empresari t'anul·li el bolo, tu mateix ja ets el que dius, mira, ja te l'anul·lo jo, perquè també m'ho faràs. Heu pogut anar fent alguna coseta amb aquest impàs d'això que estem passant i que sembla que comença a sortir el sol? Costa sortir del poble i a l'entorn. De l'àmbit, Sí, exacte. Hem fet alguna coseta, però bé, costa sortir de l'àmbit, és delicat. L'any passat encara vam fer 4 o 5 concerts, però la majoria van ser al mateix lloc, van ser les Pipes, i que ho agraïm molt, però és això, costa de fer concerts fora dels llocs. Això per un cantó i després l'altre que les condicions cada vegada són més patètiques. Sí, al final acabes pagant tu per cantar. Sí, és així. Moltes coses així, acabes pagant tu per cantar, i això no és el que això vols. No, és general. Ara l'excusa, doncs, que amb el Covid, d'acord, però tots estem igual. Encara que això ha passat sempre per això, Sí, per això dic ara diuen Covid, però és una cosa que anaves a... Ara, per dir d'alguna manera, ha sigut més una motivació per repatriar-s'hi més? Jo crec que sí. Sí. Però no vosaltres, grans primeres línies també, Vull dir, primeres línies, el seu caché l'han tingut que adaptar perquè és que si no estan a casa. Jo cobrava més quan començava que ara. Clar, m'entens? Sí, això és molt fort. És bastant indignant, diguéssim que... Jo no sé. I llavors, clar, ja s'està fent a taquilla inversa, o s'està fent a taquilla, bueno, una de viure, per viure, diguéssim que... No, sí, hi ha molta feina a fer els temes, encara facis versions, vull dir que... I moltes hores d'assaig. I no valora, no es valora. Moltes hores d'assaig, que la gent no s'ho pensa. No, i nosaltres som un grup que som molt constants, vull dir que no és allò que ens assaltem molts assaigs. Evidentment, si no es pot, no, però som molt constants, sempre cada setmana, vull dir que hi ha una feina a darrere i, clar, després te'n vas a fer un bolo en un pub o en un restaurant així, i dius, tio, no dius... Sí, per vosaltres tocar aquí és un honor, home. Sí, no? Com si encara... no sé, no? Sí, donar-los alguna cosa deixen tocar. Això està passant, Que portem molta feina darrere, sí, però exacte, això és el que et dic, que això fa 20 anys enrere que anava a tocar en un pub o el que sigui i no hi havia el Covid i passava el mateix, Anaves allà i sempre hi havia una excusa o altra, No és ara, jo crec que fa molts anys que està passant això. Que no s'entén com una feina, s'entén com una gent que s'ho passa bé i ja està. És un error. Que ens han tancat una mica les portes i que costa més, encara que sigui cobrant poc, costa més poder... Teniu alguna gravació? Feu algun disc, perquè ara el disc ja no, però algun enregistrament ja tipus CD online? Mira, de moment tenim dos temes que vam gravar durant el confinament, que estan al YouTube. Vam fer una mica de vídeo també, cada un des de casa seva i tal. I ara, la setmana passada, el concert que vam fer a Can Cassó, bé, doncs vam gravar directament de la taula i
I tenim tot allò gravat, vull dir que es pot dedicar una mica a mirar a veure què... Podeu mirar de fer una maqueta, muntar, qualsevol cosa d'aquestes, oi? Alguna cosa sortirà d'allà, suposo. I a nivell de veu, clar, ells assagen a tocar. Vosaltres heu d'estar sempre cuidant la veu. Sí, si us parlàvem d'això, ara veníem avui dient això, ostres, tinc la veu així. Clar, tu has de cuidar el teu instrument. Totalment. Jo no visc d'això, però sí que toca actuar, has de tenir unes condicions. Evidentment, sí, has de dormir bé, cuidar-te, perquè tot... I a més ara a l'estiu, que és l'època on hem tingut més concerts, doncs clar, es va desgastant. I sobretot si tens feines paral·leles, no? Vull dir que il·lusió que treballes i que vas en aquesta època cansat, jo mateix vinc així perquè dic que estic agotada de treballar i es nota, no? I has d'estar físicament molt preparat, vull dir, està en forma, no? Sí. En els concerts ja ens has vist, no? Que ho donem tot. I esteu que aneu a saco. Però clar, també... Ja tenim una edat, Sí. També, clar, això és un factor que influeix molt, feines paral·leles. Sí, totalment. El que dèiem abans, que no es contempla com una feina, sinó que mira, que ho fan per afició, llavors vol dir que si no és una feina, no diu. Total. I llavors us veieu obligats. I si és una feina, no vull. Si és una feina, tampoc. Anava a dir que el Quico és l'únic que ha viscut ell de la música tota la vida, no? I ara potser ell és el que millor veu l'abans i el després i el que deia, no? Abans que podies viure de la música tota la vida. A vegades ha anat a menys. Sí. Vull dir que hauria d'anar més, no? Que seria el lògic, i a vegades va menys. Hi ha moment que venen ganes de fer un pas al costat i... Si us ho deixo la bateria, aneu tocant. És veritat. Jo estic com mosquejat. Sí, clar. Jo, personalment. Sí, perquè, home, moralment toca. Moralment toca. Però tirar endavant, perquè t'agrada tocar i així, però també les condicions són molt pobres. Però és que tu surts a fora i et tracten bé, et tracten com una persona que va fer una feina i se'l tracta bé, se'l paga bé, se'l cuida. Sí, és aquí és l'últim mono. I llavors, hòstia, per mi és que hi ha una falta de respecte. Sí. Per mi, però no vull queixar perquè... No diu res de l'altre món. Però paga de qualsevol músic. Hi ha el mateix, és que hi ha un moment que dius, bueno, una mica de... Jo crec que de respecte i de valorar, perquè és una feina. I si no és una feina per molta gent, doncs és una cosa que segueix sent feina. Igual no dius això, però és una feina perquè et cuides, perquè tu treballes. I això es paga. Jo quan vaig al súper hi pago. Doncs si algú ve a consumir la meva música, ha de pagar. Perquè és com si jo anés al súper i digués, mira, avui et pagaré 5 en comptes de... He acabat el 8, però per què te'n pago 5? Em dirien, vostè, què li passa a vostè? Perquè això és que... Et canto una cançó i m'emporto, no? Sí, espera un moment que te'n canto una. Una cançó a canvi? Clar, no sé jo, me'n costa molt d'entendre. No, però tens tota la raó, perquè això és una cosa que inclús no és el músic sol, perquè l'actor de teatre està en el mateix plan. I la dansa, l'art. El tema cultura, per desgràcia, el tenim una mica, en aquest país, el tenim una mica com de tercera. Perquè després, quan surten a fora i triomfen, és que és nostre. Exacte. I aquest és una cosa que cou, però molt. Sí, així és. Cou molt, perquè mentre ha estat aquí, aquest noi és que és bon noi, té fecina. I això sempre ha passat, vull dir, no ara, és la nostra història, I el tema aquest de que no hi hagi un règim de treball per als artistes, totes aquestes coses, fan que, o sigui, això que dèiem abans de les sales de concerts que venen i que no et paguen o el que sigui, i ja és un tema que ve de tot això, no? Si les sales rebessin ajudes per tractar grups, per totes aquestes coses, ja seria diferent. Segur que si vas als Estats Units o a Anglaterra, doncs això és totalment diferent, perquè allà viuen la música com una cosa normal. No, un tema cultural. Exacte, i tenen respecte pels músics. Però aquí és com... I mira que hi ha músics aquí, perquè per exemple a Arbúcies fas una patada a una pedra i surten 4 músics, aquí està ple i no et sents valorat, no? La Cellera, de Ter, se l'ha conegut durant molts anys com el Liverpool català. Han sortit infinitat de grups de primeríssima línia d'allà
I és el que diuen, a patada de pedra surt un músic, però tots es queixen del mateix. Només hi ha 3 que cobren el que volen, Això és una de tema. que cobren el que volen perquè han aconseguit un estatus i han dit aquí és això, i ja està. I els altres han tingut unes fluctuacions que al final s'empipen i diuen, saps què t'he dit? Sí, és el que diu el Quico, donen ganes d'anar-te a posar Deixem-ho estar i ja al està. costat. I llavors el fill d'aquell recupera la bateria, toca i torna... O sigui, és una pilota... El cicle. M'entens? És una I pilota. després tens aquestes altres coses que a vegades has de fer un estil concret per poder triomfar i viure una mica d'això, perquè és que si no... No, si no tens un estil propi... Si no estàs dintre la roda... No, fer la teva pròpia música que vols tu i poder viure d'això és un privilegi que ni la reialesa, això. És com ser rei, això passa molt poques vegades i en aquest país menys. M'agradaria escoltar alguna cosa vostra. No. Sí, jo estic. Farem com el súper, podrem al carro. Vinga, anem a escoltar-ho. Va. Vinga, m'ha agradat el tema. Bueno, molta queixa, no? Em sembla que ens Deprimir, no? No sé si... Està molt bé per donar a veure Sí, però no sé si per a les les càmeres perquè ens fotran bronca d'aquests que només es queixen, no els contraré. Bueno, ara canviarà. Projectes que tenim. Quines idees, per quina línia vosaltres més o menys porteu d'hem pensat, ostres, podríem fer això, podríem fer allò? Malgrat el desànim. Jo estic molt animada, No, és broma. El del desànim és broma, però és per recalcar que treguin els cèntims, no? La idea és posar-ho una mica més cap al funk, no? Sí, cap al funk. Tirar-ho més, tota aquesta cosa més popera que hi ha temes, així, o més rock pop. Passar-ho més pels sales d'en funky, aquesta és la idea. Sí, també que hi hagi... que la gent coneixi molt I després igual que els temes, no? Que siguin que
més popular? Sí, bueno, sí que tant que siguin dels anys 70 com d'ara actual, no? Una mica... O jo us podria dir que pel que més o menys vaig veient, el funky funciona molt. Sí. Hi ha molts grups que han fet el viratge cap a funky. I les contractacions, tornem a la mateixa, pel funky sembla que aquella música d'ambient que va bé de punta de mantins. Bueno, és que com a músic també el funky és agraït. Llueix. És agraït, és divertit, saps? Llueix. Sí, és un estil d'aquells que sempre hi acabes anant, no? Sense voler, a vegades sempre hi acabes És que passa amb la Sí, no? És que... Sí. Cada casa hi... Bueno, jo no vinc, bueno, no he tocat mai funky jo d'això, però que també són reptes i bueno, no us... Tu l'has d'adaptar. Sí, no, encantada. Un repte. I després també s'havia dit de fer temes instrumentals sense veu, perquè ells també puguin passar, saps? I després treballar la música d'una altra manera, si no hi ha veu. Sí. Saps? És una mica diferent. Home, temes funky instrumentals, hi ha molts grups que el col·loquen entremig, molts, I llavors es permet fer molta floritura. Perquè que no li fan cap mal, cap destrossa la veu, permeten fer molta floritura. Jo crec que és això que inclús al començament havíem començat a fer, aquests temes pel mig instrumental, i així és que és una mica també el que hem de fer. Entre un mig de 4 o 5 temes cantats, fent alguna pel mig instrumental, una mica funk, una mica mogudet, que es pugui lluir una mica tothom, no? Tant la guitarra com el baix, com el piano, bateria, que et puguis lluir una mica, no? Un espai per la improvisació també. Sí, exacte. Sempre va bé. Sí. Plans d'incorporar algun nou instrument o alguna cosa? No, de moment... Perquè sempre es pensa de dir, podríem posar això. De moment no ho hem pensat. No, al principi hem anat introduint molt, perquè al principi deixa clar que érem... Guitarra, baix, bateria i veu. Clar, quan va venir I de mica en mica hem anat incorporant, no? Vaig trucar amb en Ramon, el vam donar en Ramon, més cantants, vull dir, de ser un quartet ara som 7, no? Sí, falta la Marta, que és el que ens falta que no avui no ha pogut venir. Vista. Però clar, som 7 ara en la banda, vull dir que... Hem anat introduint. I és una banda que... amb cos. Una banda completa, amb cos. Llavors, jo el que voldria saber també és a nivell de les actuacions, teniu estructurat una coreografia especial o improviseu molt sobre el que va... Això és delicat, ara he tocat la fibra... No, la intenció és la primera però fem el segon, És un dels temes que tenim pendents d'acabar de perfilar. Però la idea és tenir una mica de guió dins l'actuació, que no cal fer-ho tot guionitzat, però una mica de fil argumental, no? Allò que diguis que la manera de moure sigui una mica sempre semblant, diferent, però bé. Ho hem deixat una mica davant d'això perquè ens hem centrat també molt en la música. Anem a dir que perdem els papers i acabem anant al nostre... Que et requereix temps, no? També les incorporacions noves i clar, llavors a la que una persona s'incorpora doncs has de tornar una miqueta, vull dir, no pots tirar endavant ara que ja... Tens que fer un pas enrere per tornar a rentar. Què fa que s'havia aquí? Un any. 3 mesos? Un any, ja? Un any, tampoc. Bueno, assajar... Mig any. 6 mesos. Una mica 8 mesos, potser sí. Ja, a finals d'any. 3 Finals de l'any. No, però que sí que és segur que parlem que requereix temps, no? També. Jo quan vaig entrar, vaig dir que a aprendre tot el repertori i l'escola per ells vol dir tornar un pas enrere per... I doncs clar, hi ha coses, això que deia el Joel, que s'han deixat una mica de banda perquè clar, primer tenia que posar-me les piles. Per agafar el carril d'acceleració. També ens ha ajudat molt el Quico posant les piles a nosaltres. Anava a dir. Perquè ell ve d'un món més professional i abans ja sonaven bé, vull dir, els temes sonaven bé, però ell a l'entrar ell s'ho ha polit molt i ens ha posat molt les piles a tots. Totalment, I ens ha anat molt bé, la veritat és que... A vegades penso una cosa, entra un membre nou al grup... Això és un revulsiu. Sí, és un revulsiu i sempre porta. Sí. I com que sempre porta, recondueix i diu, ostres, si fem això i l'altre, i sembla que no, i es nota bastant bé. Sí, ens ha obert els ulls amb... Sí.
moltes A coses. més se't diu les coses per bé i per malament. Bueno, jo crec que som un grup que ens odiem tot, tant el bo com el dolent, i crec que Sí, les coses s'han de... cap mal rotllo amb No, tot. No, perquè les crítiques sempre són... Hòstia, Ramon, aquí t'has de dir alguna cosa, doncs... No, i que ho hem parlat, és important, no? O ho diuen a mi, o Realment, que sigui. Sí, no? No, perquè a vegades no ho acabes de dir i ho vas arrossegant. La millor és parlar clar sí, es va fer la bola. No cal. I és per És per bé de totes, no? la millor pel grup, diguéssim. No és una qüestió personal de... No. Sinó que les crítiques que podem haver, que sempre són constructives, jo ho entenc així, és per una millora del col·lectiu. Que si hi ha una cosa que no va, doncs no és que estigui contra la persona que ho està fent malament, entre cometes, dir malament, sinó que és per intentar que el global funcioni millor. Crec que en tots els grups hi ha una part personal que te l'has d'estar obert i preparat realment a canviar, a millorar, a I que si te'l coneixen, ostres, que li treus més suc. Sí. Jo crec que així funciona millor, vull dir, perquè realment la sensació Si del grup volem és... créixer, no? Que és el que, bàsicament ens fa dir... Pots juntar-te per tocar i... El sostre anava pujant, per anar bé. Jo crec Bueno, és que és l'objectiu, no? L'objectiu l'objectiu és pujar, sempre és... Però això requereix exigència personal i exigència global. Un, com a músic, ha de ser exigent amb ell, vull dir que s'ha de mirar les coses, s'ha de preparar, no sé què. I després quan estem amb el col·lectiu, el col·lectiu creix. I com a col·lectiu també hem de ser autocrítics. Hi ha moltes coses que poden polir, es poden millorar. I així és com, jo ho entenc així, com es va creixent. És una manera de... I que jo crec que en veritat sí que cada setmana també és perquè és més enllà de que venim a tocar, o sigui, vens a tocar i vale, tu em toques un moment però tu estàs passant bé, no tens un vincle i una cosa amb les persones, i agafeu un ritme, i agafeu no vens cada setmana. No, jo trobo que és la manera de fer-ho. La constància la tenim sagrada, nosaltres els dimecres de 7 a 10. De 7 a 10 és assaig. I sempre hi ha el dia que un no pot venir, però és que pràcticament no passa, perquè sempre estem allà, vull dir que és un tema que el vam treballar des del principi i hem sigut tots molt constants i molt... Com veus que les coses surten, no? Que a vegades estàs tocant una cançó així i dius, hòstia, que quedes satisfet del que has fet, no? Que dius, hòstia... I és allò d'anar repetint fins, hòstia, que no l'enganxo, i fins que dius, ara. Vam tenir el petit batxe de que amb la pandèmia no vam poder continuar assajant els locals d'assaig del poble. Però mira, en Ramon ens va acollir a casa seva. És veritat, ara volem marxar. Sabem que d'aquí... No, em sembla que no foteu el canvi, No sé per què, però em sembla que esteu ja... Us heu empadronat, ja? A veure si ens deixa. Ara estem arreglant les habitacions. Per si un cas, aviam, sí. Perquè aquests se'n queden a dormir els teus, Ei, quina bona idea, no? Home, és que Residència d'artistes. Serem l'enveja dels grups de la Cèdula. No, la veritat és que també estem en un lloc que... No, i que aviam, podeu assajar tranquil·lament, no emprenyeu a ningú, que dir que esteu bé. Anem a escoltar-ne un altre. Va. Girl,
Doncs bé, aquesta ja també m'ha agradat molt. I per anar acabant, jo quasi bé que el que voldria saber ara és, treballeu en cançons noves? Perquè clar, dèiem allò de temes vostres i així, però amb el concepte versió i circulant una mica cap al funky, tal com dèieu, treballeu cançons noves ja per començar a incorporar o esperarem a que passi l'estiu? Esperarem això, el final de temporada és sempre setembre... Acabem-lo de matar tal com ve. Finals de setembre és com el final de temporada. Acabem-ho de matar tal com ve i ara ja quan vingui el fred, que no hi ha tanta cosa... Sempre acabem fent uns dies, un parell de setmanes de vacances, com si diguéssim, i després fem una reunió, decidim una mica el planning dels temes nous i tot. Temes nous, ja decidim les Nadales que tocareu. Els temes... Home, escolta, el grup més bo i pintat ha tocat una Nadala, No, aquí no, encara, Encara no n'hem tocat cap. Però una d'aquestes, el ritme salser. A veure, sí. funky. Sí, un funquillo d'aquests estaria bé. Doncs, nois, ha sigut un plaer, m'ha agradat molt. Hem conegut una mica més que és jet lag. I anem a esperar aviam que la cosa s'estabilitzi, seguirem vinguent als vostres concerts i seguirem gravant aquestes coses. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.